Marinada o dansarina? 1927. Obra d'Antoni Alsina i Amils. Marinada, que també rep el nom de dansarina, és una obra d'Antoni Alsina i Amils, que data de 1927, situada als jardins de l'Umbracle, al costat del passeig de Santa Madrona, a Montjuïc. Va ser una de les moltes escultures fetes pensant en la celebració de l'Exposició Internacional de 1929 i originalment havia de ser instal·lada a la plaça de Catalunya el 1929, però la nuesa de la figura era incòmoda i Bechini la va instal·lar als jardins de l'Umbracle. Els arcs que l'envolten són obra de Nicolau Maria Rubió i Tudurí, construïts el 1928, com a part dels jardins projectats per Forestier. Entre 1983 i 1992 va romandre en un magatzem municipal, fins que els arquitectes Daniel Navas, Neus Soler i Imma Jansanala van recuperar-la i retornar-la a la seva ubicació. Marinada, que recibe también el nombre de Bailarina, es una obra de Antoni Alsina i Amils, que data de 1927, situada en los jardines de l'Umbracle, Umbráculo, junto al Passeig de Santa Madrona, en Montjuïc. Fue una de las muchas esculturas hechas pensando en la celebración de la Exposición Internacional de 1929, y originalmente iba a ser instalada en la Plaza de Cataluña en 1929, pero la desnudez de la figura era incómoda, y Bechini la instaló en los jardines de l'Umbracle. Los arcos que la rodean son obra de Nicolau Maria Rubió i Tudurí, construidos en 1928 como parte de los jardines proyectados por Forestier. Entre 1982 y 1992 permaneció en un almacén municipal hasta que los arquitectos Daniel Navas, Neus Soler e Imma Jansanala la recuperaron y devolvieron a su ubicación. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.